Benvinguts a aquesta tertúlia de dijous 27 d'abril, dia de la Mare de Déu de Montserrat, tertúlia 131 de la temporada. Aquest país té una assignatura pendent enorme amb les víctimes de la pederàstia al si de l'Església, amb tots aquells que van ser abusats pels capellans i que el dolor del moment, el silenci, a la impossibilitat de la denúncia de llavors, se suma ara una mena de desídia per part de les administracions que contemplen la inacció de l'Església amb una mena d'impotència que no volen o no són capaços de vèncer. El Parlament de Catalunya ha començat la primera comissió d'investigació parlamentària que es fa a Espanya sobre la pederàstia a l'Església, la primera. Sí, sí, ho heu sentit bé. Els testimonis que es van sentir van tornar a ser esgarrifosos, com ho són cada vegada que parlen, com el relat de Josep Maria Roqueta, víctima d'abusos en una de les escoles que els maristes tenen a Barcelona. El seu professor i sacerdot el van violar fins a 50 vegades. No va abusar, el va violar fins a 50 vegades. Va retreure a la cambra que només dediquessin 15 minuts a saber la veritat, la seva veritat, però tot i així va dir quedar a la seva disposició. I és que aquesta és la reivindicació de les víctimes. Ja saben que l'Església no fa ni farà res. Ja saben que l'Església encobreix els casos i els ignora, però dels seus representants polítics n'esperen més. I de moment tampoc n'han trobat resposta per part seva. Resposta sobre els canvis legals necessaris perquè els delictes no prescriguin, perquè es garanteixi l'atenció psicològica pública i perquè s'exigeixi responsabilitats per les subvencions i els concerts educatius amb els centres on s'han produït abusos. No hi haurà solució, no hi haurà justícia si els que poden fer alguna cosa per alleujar tant de dolor no volen saber. Obrim la barra lliure i avui, justament, el dia de la Mare de Déu de Montserrat, volem parlar de Montserrat, però en aquest cas de les dones pageses, de les dones matonaires, un documental immersiu, emotiu i encoratjador que ja fa uns dies que s'ha pogut veure. Es titula Roques. I per parlar-ne en tenim amb nosaltres l'Anna Oliveres, benvinguda, i el Genís Frontera, que són persones que investiguen des del Brugit, el que passa doncs, des de fa 40 anys a molts llocs de casa nostra, i en concret, en aquest cas, amb aquestes matonaires, dones pioneres a Montserrat. Benvinguts, gràcies per ser gràcies. Avui a la nostra tertúlia. Saludem a la Maria Dolors Cots, benvinguda. Hola. I a la Montse Roca, benvinguda. Hola. Gairebé t'han dedicat al documental, eh? Roca, sí, Roca. Sí, sí, sí. I Montse, al dia? Exacte, exacte. I ja t'he felicitat al matí, per tu això. Sé, tu ho sé, tu ho sé. Ui, ja, no, perdó, he felicitat. Moltes gràcies. Ho diem aquí públicament. Moltes gràcies. Com celebres tu el dia de la Mare de Montserrat? Fas alguna cosa especial? Normalment no. Normalment no. Saps què passa? Que tothom et felicita perquè és un sant molt conegut. Però, clar, si és un dia de cada dia que treballes, que no, normalment res, o gairebé res en especial. Saps que pots anar a Montserrat sí, gratis avui? Sí, sí. El dia d'avui? Sí. Ho has fet algun any? No. No, perquè ja et dic... Imagino sempre... que deu estar... Jo suposo planíssim, que sí. No? Avui no s'hi veu cabra. Sí. Suposo que sí. Sí, sí. Nosaltres fa uns quants anys vàrem fer un projecte de televisió que consistia en que era l'aniversari de l'hotel Abad Cisneros i aleshores des de Montserrat van convidar una sèrie de cuiners molt importants, des del Jordi Cruz, passant pel Sergi Roca i per d'altres, i se'ls va demanar que posessin al dia menús de l'inici de l'Abad Cisneros. I aleshores doncs, vam anar a cada lloc on aquesta gent treballaven, perquè això, amb totes aquestes receptes que van fer, es va fer doncs, un documental que fèiem nosaltres d'aniversari. I aleshores van dir, doncs els invitarem el dia de la Mare de Déu de Montserrat. I jo pensava, serà horrorós, però no, hi van poder anar, i van anar tots aquests cuiners, i els va rebre el Pare Abad, i va ser una jornada molt, molt bonica. Parlo d'uns quants anys, eh? Però va ser bonic, però sí, és un dia que... Sí, no hi ha estat mai, tampoc, aquest dia, però... Avui hem nosaltres la missa de Montserrat, i ahir a la vetlla ja estava ple, que també es va retransmetre per Canal Taronja, però avui estava, doncs a tope. Sí, sí. Com esteu? Molt bé. Sí, contemplant ja, perquè ara ja tenim les llistes electorals tancades. Sí, sí, sí. Ja anem vigilant ja tot, i bueno, sí. Sí. A veure com anirà i com començarà. Sí, en parlem més endavant, no, suposo. Sí, sí, a partir d'ara en parlarem molt. Sí, no? Nosaltres a l'inici i al final del nostre programa ja informem que doncs, del gruix de tertulians que tenim, un 60% no poden venir perquè la Junta Electoral doncs, ha prohibit que vinguin càrrecs electes, ja siguin regidors, ja siguin doncs, alcaldes, ja siguin consellers de la Generalitat, ja siguin eurodiputats, ja siguin ministres, o sigui que entrevista
activitats i participació en programes, la Junta Electoral ho té totalment prohibit. Ens quedem els del poble, ara, no? Sí, sí, sí. El poble amb el millor sentit, vull dir, i amb la boca molt oberta i molt gran, vull dir que... Sí, és del que es tracta. Molt bé, sí, senyor. Molt bé, doncs anem a parlar de roques, perquè... Sí, menys mal que no parlem de la teva editorial, perquè és molt turista. Ah, sí, volem, podem parlar. No, vull dir, ho dic perquè, bueno, almenys ja l'he escoltat, i són... És molt greu tot això, i no solament amb els de amb la religió, sinó en general. És que ho trobo tan gros, tant, i sí que és veritat, doncs, que per la part aquesta d'església que s'intenti anar, doncs, no sé si tapant o vigilant cap a un altre costat, però és un problema molt greu el que està passant i el que ha arribat a passar. I el que van constatar ahir alguns d'aquests testimonis, entre d'altres l'escriptor Alejandro Palomas, que, és clar, estaven allà explicant fets tan durs i tan greus, i un 80% del temps que ells van estar parlant, la majoria de parlamentaris s'estaven amb el telèfon mòbil escrivint i enviant missatges. Per tant, ells van dir, és que només us demanem una sola cosa, que ens escolteu. Sí. I, home, sí que tothom té capacitat. Els homes potser menys, i avui estàs en minoria, però les dones que tenim capacitat de fer més d'una cosa a la vegada. Però quan un testimoni és tan gruixut i tan fort, crec que es mereixen, com a mínim, això, que estiguin pendents del respecte, que diuen. Aquest respecte. Jo quan estàs parlant respecte amb algú i té el mòbil, o quan estàs en una conferència i veus que estan... No, si no t'interessa, aixeca i marxa, però tingui respecte per el que està passant. Jo crec que és això, no? Vull dir, bueno, no ho sé. Home, simplement el comentari. Però hi ha un avantatge en aquests casos, perquè abans, quan anaves a una conferència o anaves a un acte i t'abadies, i el que en dic jo, començaves a... Jo en dic endreçar armaris, O sigui que te'n vas, però estàs allà i vas mirant i sembla que estiguis molt atent. Doncs no se sabia qui estava pendent i qui no. Ara se sap, però com que la gent agafa el telèfon mòbil, se sap perfectament això qui és. Això d'endreçar armaris ho havíem fet tots, I suposo que ho continuem fent. Però vull dir, això d'agafar el mòbil i dir descaradament... No, què parles, no? Vull dir, no m'agrada, mira. Sobretot passava amb actes, fins i tot ens passava a periodistes, i moltes vegades passava amb el president Pujol, perquè, clar, el periodista va prenent nota de tot el que diuen, però és que arribava un moment que si tenia el dia de fer el discurs llarg, el president Pujol acabava parlant, i ho dic literalment, de peixos de colors. I clar, i deies, no, a partir d'aquí ja, vull dir, ja no cal que segueixi prenent notes quan arriba allò d'endreçar armaris, posar cara atenta i no deixar-se. Tu t'ha passat, Montse? També, com a tothom. A tothom, no? Sí, exactament. Acostuma a passar. Molt bé, Roques, aquest documental. Per què sorgeix aquest documental? Fumbliana, vinga. Vinga, Anna. Que la iniciativa, doncs, una mica va sortir de tu. Però sí que en un moment donat, doncs, l'any 2018, com ja hem dit en algun altre lloc, contactem amb alguna de les matonaires que encara eren vives, àvies, doncs, de 80 llargs, 90... Però per què? Perquè us va semblar aquest tema o... Bueno, perquè... O hi havia un altre motiu del darrere? No hi havia cap altre motiu. Era senzillament que teníem uns testimonis molt, molt peculiars, que havien estat matonaires, i que amb una primera conversa informal amb una d'elles, amb la Núria, ens va començar a obrir un món, que en una tarda ens va començar a explicar coses, anècdotes bones, no tan bones, vivències, maneres de viure d'aquells anys, que ens va captar l'interès. Ella ens va començar a citar d'altres testimonis que encara eren vives, no masses, del poble de Marganell i del poble de Castellvell, i mira, vam pensar, bueno, anem-hi, provem, anem-les a veure, anem parlant amb cadascuna d'elles. Bueno, és un grup de dones molt peculiar, amb unes tasques en aquell moment, doncs, que eren puntals dels masos, pals de paller, aquestes dones, però que en cap moment elles s'havien vist així, val? Però bueno, relataven tota una història de vida en un context concret, en un lloc, una ubicació molt concreta, la Falda de la Muntanya, no? I ens va semblar de començar a parlar amb elles, i ens vam anar engrescant. I després d'una a l'altra, i la veritat és que poc pensàvem que ens sortís tan relat, tan contingut. Sí, sí, unes dones que, a més, haurien saber-ne molt de màrqueting, encara que no entenguessin la paraula, perquè, clar, elles plantegen molts pelegrins i poc menjar, i acaba que el mató acaba sent el producte estrella, el souvenir estrella de la gent que va a Montserrat.
O sigui, a part d'endur-te una imatge de la Moreneta, t'emportes mató, que això és el més fort de tot. Com ho van fer aquestes dones? Clar, és que el cas és que de seguida ens adonem que no són unes pageses normals i corrents com les que hi havia o hi ha hagut arreu del país. Eren pageses, però a més van desenvolupar tota una tasca que és única i singular al país. O sigui, ja no només la muntanya és única i diferent a qualsevol altra, sinó que la tasca que van desenvolupar-hi com a pageses també era única. Perquè a part de fer de pageses i pujar i vendre tot aquest material, elaboraven aquest mató que va acabar esdevenint, com ho has dit tu, anys després, perquè això va començar a la segona meitat del XIX, que comencen a pujar les primeres àvies, no? I als anys 60, ja del segle XX, de cop i volta, aquest mató, que era un producte més dels que venien aquestes pageses, en aquest mercat de muntanya, acaba esdevenint el souvenir de la muntanya. És a dir, que tot aquest turisme, aquest primer oci que hi ha doncs, de visitar Montserrat i d'anar a veure la Moreneta i de fer una mica d'excursió i un berenar per allà, s'acaba comprant el producte d'elles, que és aquest mató, que tothom s'emporta per donar-li amb la tieta, a la veïna, a qui fos, no? Van fer pinya entre elles. Jo, de veritat, és que és aquesta cosa, no? Dius, a veure, una senyora, doncs, és la matonaire, puja dalt, però no, per lo que hi ha entès i per lo que d'allò, ja van pujar més d'una a la muntanya, no? Sí. Inicialment, vull dir. Sí. En els seus orígens n'hi ha comptabilitzades entre 40 i 50 de matonaires, sí. Que això es correspon a 40 o 50 cases d'aquesta cara nord de Montserrat. Que vull dir, esclar, una pot tenir la genial idea de dir, ara me'n vaig a veure què passarà, no? Però el gruix de matonaires, esclar, tots hem anat a Montserrat i hem comprat mató i la bresca i tot aquella. Era, ah, exacte, molt era, que era aquesta cosa tan... La bresca? La bresca de la... Jo no sé què és la bresca. Sí. Perquè originalment portaven diversos productes, sí. I van començar portant pues, productes de la terra, o sigui, des de el que es cultivava l'hort de la masia, fruiters, bestiar, aviram... Però mel era un dels altres productes que també es barallava. La bresca és... Diguéssim, una part del rusc, sí, diguéssim, la que es deixava tot ple de mel. Ara penso, com podíem menjar allò? I menjaves com un xiclet, sí, per dir alguna cosa, i sortia tot de mel. Jo en tinc un record d'això, sí. Que suposo que ara t'ho poses a la boca i deu ser... De fet, no ha pogut sortir el documental perquè d'una pel·lícula inicial de 5 hores hem hagut de reduir 59 minuts. Però sí. Hi ha un testimoni al Pepito que diu això. Que la gent els agradava, sí. Molt, literalment diu, a la gent els agradava molt la bresca. Sí, sí. I tu ens ho confirmes. I era això, la meva mare em deia, no, que això és molt dolç, però... No. De bresca, sí, ja. Sí. I pugen ja, dieu, a finals del XIX. Sí. I com hi anaven? Pugen a finals del XIX, però per un motiu de context històric. O sigui, hi ha una epidèmia de còlera a la ciutat de Barcelona, que això fa que algunes famílies que podien van decidir marxar de la ciutat i es van refugiar, entre cometes, a dalt les cel·les de Montserrat. Aquesta sobrevinguda de gent important a dalt, a l'abadia, va fer que no tinguessin capacitat d'avituallament. Llavors, els monjos va ser com van oferir, van parlar amb els pobles de la Falda i amb els masos, no? Oferint la possibilitat de si podien pujar producte a dalt per abastir aquesta gent que de cop i volta els havia arribat. Això, el context una mica neix així, eh? Uh-huh. Llavors tu em preguntaves, m'has dit... Sí, deia que com hi pujaven, ah, bueno, en aquella època. A peu. I portava les cistelles? Evidentment. Sí, a peu sí, i amb animal. A peu i amb animal. Els dos carregats. Sí, i tant. Corriols. Des de Castellvell. I Marganell. I hi ha dos nuclis rurals. Un és el Serrat de les Cametes, que és terme municipal del Bruc. Uh-huh. I un altre que és l'illa de Vilamarics, que pertany al municipi de Monistrol de Montserrat. Cada dia no ho deurien fer. Cada dia. Cada dia. Cada deurien dia. Deurien tenir una línia perfecta, eh? Deurien estar... Ell, físicament? Sí. Home, tu diràs, valentes. Bueno, clar, fer aquest exercici donasses, cada dia. Donasses. I moltes d'elles han arribat entre els 80 i escaig i 100 anys, eh? No n'hi ha cap de viva. Sí, encara, sí. Encara en tenim. Sí, encara, sí, sí. Encara, sí, sí. Encara en queda molt. Molt grans, sí, sí. Però les que queden deuen ser ja successores d'aquestes del XIX, esclar. Sí. Són les últimes que van conèixer
doncs, com es va fer la feina doncs, des de la segona meitat del 19 i elles van viure el canvi. Exacte. Elles encara ho van aprendre de les seves àvies o mares amb l'animal, llevant-se a les dues de la matinada, fent el mató la tarda abans, i encara hi van anar amb animal, i ja van viure el canvi de cop i volta doncs, de poder pujar amb autocar, de poder canviar l'autocar doncs, ja per un cotxe propi, van viure i l'auge dels anys 60, uh-huh. i l'auge econòmic que viu tant la muntanya, l'abadia i elles als anys 60. Sí. I jo no sé si elles són conscients les que hi ha encara avui en dia, que hi ha com una competència. Quan tu vas a comprar mató de Montserrat, diuen, no, d'aquesta parada no, la del costat. Uh-huh. I potser vas un altre dia i ell diu, no, aquesta no, la de l'altre cantó. O sigui, hi ha aquesta competència que elles deuen riure molt quan deuen veure aquesta cosa tan especial, no? Però això ha sigut sempre. Sempre, sí. Jo recordo. Sempre. I t'ho expliquen, sí, expliquen sí, en el documental. Ho expliquen clarament, sí. Vull dir, això passava. I la competència fins i tot d'arribar primers a dalt per estratègicament aconseguir el lloc millor de venda. Vull dir, hi havia una rivalitat a la matinada per arribar als primers, impressionant. Això encara existeix ara? No, d'arribar primer... No, està organitzat, no, ja. Està organitzat, sí, ja. Sí, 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 sí. Un rotatori. Exacte. És rotatori. Ah, això. Sí, sí, ara no hi ha problema. Clar, perquè diu que les primeres parades sempre són les que no s'emporten més vendes. Sí, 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 sí. Pues tal qual, això ha sigut sempre, independentment de l'ubicació que han tingut, perquè també han canviat d'ubicació físicament, eh? Van començar... On van començar? Sí, la tradició oral d'aquestes famílies diu que les primeres de totes, o sigui, aquí a la segona meitat del 19, venien a la porta mateix de l'abadia. Sí. A la porta mateix de l'abadia, o sigui, en aquell atri que hi ha doncs, sí. just abans d'entrar, que és el temple, que havien estat allà. Després ja se'n van anar a la plaça aquella central, que hi havia hagut antigament doncs, el monument de la Immaculada, uh-huh. després dins encara del recinte aquell emmurallat, per allà davant de l'abat Cisneros, justament, i llavors ja se'n van a l'altra banda del portal, que és on van ser més anys, que és allà doncs, el que ara es coneix com la plaça de l'abat Oliva, que és un segurament... doncs, tots tenim més la memòria que es van estar més anys. I ara últimament ja, diguéssim, a la carretera ja ha d'anar cap a l'aparcament, que és estan allà afincades, no? Sí, sí. Em va fer molta curiositat veure que a les primeres amb qui veu anar a parlar van dir, però nosaltres? Però perquè hem de ser protagonistes, no? Nosaltres, d'un documental. No se sentien suficientment importants, per dir-ho d'alguna manera, com per ser les protagonistes d'un documental. Mm-hmm. Va ser així. Tal qual. Bé, és que clar, els primers cops que hi anàvem vam fer diverses fases, no?, amb el procés de gravació i els primers cops deien, però i per què ho voleu saber tot això? Però si això és el que nosaltres fèiem cada dia a casa, això, què té això? Què hi veieu amb això? Per què? I bé, els dèiem, doncs perquè si no ens ho expliqueu vosaltres, això probablement s'acabarà perdent, perquè amb algunes famílies, en el si de cada família, potser sí que de tant en tant, alguna vegada s'explicaven alguna anècdota, s'explicaven alguna cosa... Però també a vegades amb el món rural no es parla molt, a vegades, no? No hi ha molta transmissió de coses. Va de cara a feina, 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 i a vegades no es traslladen aquestes vivències i aquestes històries. I per això vam decidir que s'havien de gravar. I quan han vist el resultat final? És aquí quan ho han vist. És a dir, elles tenien la consciència... No, si han fet consciència. Elles tenien la consciència que havien fet de pagès, que eren pageses, i que mira, que havien viscut a la falda de la muntanya de Montserrat i que pujaven a vendre. Però suposo doncs, que clar, nosaltres, a l'anar-hi, no? I al parlar amb elles i amb les famílies, i també al constatar que en lloc més del país doncs, hi havia hagut aquesta coincidència, no? Doncs llavors, i al veure doncs, que també se n'ha fet una pel·lícula, un documental, i que ha tingut i que està tenint èxit, doncs també es diu, hosti, clar, és que no és tan normal això que hem fet. Tampoc no és tan normal que ens convertíssim en el pal de paller de les cases, sent dones als anys 40, 50 i 60, no? Uh-huh. Vull dir que és ara, no?, que entre tots hem anat posant en valor la tasca que van fer elles. Uh-huh. I segueix generació en generació? Vull dir, el que eren les àvies, ara les netes ho segueixen o... Alguna ja no? Família sí. Sí, hi ha els casos de famílies que han continuat uh-huh. i ara són les netes que continuen, i netes joves que continuen fent de matonaires, sí, sí. Que s'ha reduït molt el volum, però sí. El mató d'allà dalt continua sent dels entorns, no? Per força o no?
Sí, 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 sí. Totes les parades són o de Marganell o d'aquestes? Sí, les formatgeries les tenen, doncs, de... Sí, sí, aquí als pobles, doncs, de... Sí, sí, perquè això és com una concessió que en el seu moment es va autoritzar a unes famílies concretes i això es manté per generació. Si en algun moment alguna de les generacions deixa d'anar-hi, es perd el dret i no el recuperes mai més. És una cosa hereditària. I avui en dia es fa més, no sé si us ho han explicat això, per economia o per sentimentalisme? L'ofici. O sigui, sí. No, bueno, jo crec. Bueno, econòmicament els hi surt a compte, sí, per dir-ho d'alguna forma. Sí. Tenint en compte que abans comprar mató, doncs sí, deurien haver les lleteries i poca cosa més, però avui en dia hi ha una gran... Evidentment, la qualitat no és la mateixa perquè no és un producte tan artesanal. Però, clar, avui en dia pots comprar mató allà on vulguis. Uh-huh. I a qualsevol de les botigues, supermercats, etc etc. Per tant, el que volia saber és això. Si és que segueix sent, econòmicament, els hi surt a compte, o si no, perquè, clar, és traslladar-te, encara que vulguis, no tant d'hora com quan havien d'anar a les 2 de la matinada, però t'has de llevar d'hora, has d'anar cap allà, has d'agafar el lloc, fer la paradeta, porta feina, tot passar-hi això. Passar-hi tot el dia... Sí, sí, sí. No, és el seu ofici. Per tant, si han de guanyar la vida, i se la guanya. Sí. Evidentment, s'han obert al llarg dels anys, vull dir, aquesta clientela que van fer en els orígens a dalt a Montserrat, també els ha permès obrir-se una clientela fora d'aquest territori. Vull dir, ells ara poden vendre a Barcelona o a l'altra punta de Catalunya. Vull dir, tenen una marca molt consolidada. Clar, hi ha una marca darrere d'això i ells ara s'han obert mercat. La marca és Mató de Montserrat? Hi ha una marca que és Mató de Montserrat. Uh-huh. Però llavors hi ha la de Cal Tal, la de Cal Tal. Cadascú respecta el nom de la cadascú casa. Cadascú té el nom de casa seva. De casa seva. Sí. El que va ser molt fort, jo vaig haver de pujar per feina quan la pandèmia, els primers mesos de pandèmia, que era una de les coses que et xocava més, no? Perquè a part que no hi havia absolutament ningú, i estic parlant, doncs, de l'abril, bueno, dels voltants de la Mare de Déu de Montserrat, que va ser aquell any que no hi havia ningú a Montserrat, però clar, entrar a Montserrat i veure que no hi ha les parades és el primer xoc que dius... No hi eren, oi? Uau, no hi eren, quan hi havien sigut tota la vida. No sé si això també em veu parlar amb elles de què... Suposo que fins i tot per la Guerra Civil hi deurien anar o van parar aquella època? Del 36 al 39 van seguir anant o no hi van ser durant aquells 3 Mira, anys? Mira, d'això tampoc hi vam aprofundir perquè bàsicament ho vam, diguéssim, aprofundint en el que eren les seves històries de vida. Sí que és veritat que quan, per exemple, elles ens parlen més de l'època de més penúries, de més misèria, d'anar pels marges de les parets a veure les bledes o les herbes que trobaven, coincideix amb els anys 30. O de postguerra, eh? Abans o després. Exacte, la postguerra va ser molt dura, també. Però, clar, com que també nosaltres doncs, ho centràvem en les seves històries de vida, no hem parlat de períodes històrics concrets, sinó que parlem ben bé de les seves històries de vida des dels seus masos fins cap dalt a Montserrat. I l'evolució. Sí. Sí, perquè ja dic que això de la pandèmia ha sigut una cosa extraordinària que ningú s'hagués imaginat que podia passar. Vosaltres, quan comenceu el documental, quan és? En època de pandèmia, abans? Abans. Comença abans. Us va parar la Covid un temps. Bueno, ens va venir justet. Sí. Perquè vam arrencar el 18 i vam fer les gravacions el 19. Sí, sí. I llavors editàvem el 20. Per tant, va anar just de poder-les gravar just abans de pandèmia. Sí, per sort les vam poder entrevistar totes, sense mascaretes, sí. Va petar després. Sí, bueno, que bé, no vull dir perquè és clar, estic... Sí, molt just ens va venir. Va anar, en aquest sentit va anar bé perquè, clar, sobretot després la pandèmia va afectar molt la gent gran, malauradament. No haguéssim pogut anar-hi, no haguéssim pogut gravar, almenys durant uns primers mesos, allò era impensable, sort que ho havíem fet abans. Sí. I va recaure més, ens va anar bé en part per poder editar i treballar la confecció i tot el guió en l'any 20. Per tant, ha sigut un documental amb molt foc, lent. Sí. Ha anat a poc a poc. Bueno, això també anava acompanyat de suports econòmics. Perquè, clar, nosaltres partim d'una entitat... Bueno, i que tots tenim les nostres feines. I clar, això és de més a més. No ens dediquem a això nosaltres. Això és de més a més, com a hobby d'afició, o perquè et sents al territori, perquè ens va captar el tema, no?
però clar, hem anat avançant a mesura que també anàvem tenint suport econòmic, si no, no podíem anar evolucionant, sobretot a nivell tècnic. I d'on ha sortit el suport econòmic? Bueno, hi ha hagut diversos... Sí, sobretot ha sortit d'administracions públiques. Per exemple, doncs, l'Ajuntament de Castellbisbal hi ha col·laborat any rere any, també hi ha hagut el Parc Rural de Montserrat que hi ha col·laborat, el Consell Comarcal del Bages, mitjançant doncs, també la Diputació de Barcelona, i el Patronat de la Muntanya de Montserrat també. Vull dir, gràcies a aquest suport econòmic i a molt voluntariat nostre. Sí, per part del Bruixit. I llavors d'altres col·laboracions més minces doncs, hem pogut tirar endavant el projecte i poder fer la preestrena del documental. Ens han dit que tenien moltes hores gravades i dissortadament queda amb 59 minuts. Sí, esclar. Sí. El documental, sí. Quina pena. Sí, perquè hi deuen haver quantitat d'anècdotes. Hi ha una cosa que ara deia la... Bueno, que primer deia la Pilar, si anàvem per economia o no, i tu comentaves de les grans necessitats i penúries que passaven. I hi ha una cosa que em va fer molta gràcia, i és que una de les matonaires explica de que foradaven les peses perquè no passessin tant. O sigui que, esclar, per fer més dinerons, no?, que deia. Picaresca que hi havia. Exacte, totes aquestes coses. Suposo que n'hi deuen haver moltíssimes d'anècdotes que a la millor no han pogut sortir en aquests 59 minuts, no? És interessantíssim. Les més importants hem intentat que puguin sortir. La pel·lícula original, com he dit abans, dura 5 hores, però clar... I de fet hi ha gent que ens l'ha demanat, hosti, després de veure l'altre dia la preestrena, escolta, la de 5 hores es pot veure, i això, home, està bé, sí, però clar, entenem doncs que una hora... Sí, però bueno, aquestes picaresques, això a mi em va fer moltíssima gràcia, vull dir, de foradar, perquè llavors ho diuen, esclar, vull dir, nosaltres necessitàvem menjar, no? Vull dir que... Dic, suposo que d'anècdotes en deveu tenir... Bueno, ha sigut una de les coses que a nosaltres ens ha costat més és fer aquest retall. El garballar aquest. Aquest filtre i quedant-se per aquest 59. Ha costat molt. No us ho podeu imaginar. És el 20, que més ens ha... 22 o 23 versions. Sí, hem fet. Des de les 5 hores fins a acabar amb aquestes 59 minuts. Em sembla que tenim... Sí, jo no sé si les guardem totes, eh? Però això ho hauríem de demanar amb l'Àngel, que és el revisador. Però sí, em sembla que hem fet 23 versions. Amb això t'ho diem tot. És que costa molt triar. Clar, és que costa molt triar. Perquè tot és ric. I t'ho estimes tot. Saps? I penses molt en elles. I una versió de llibre? Bueno. Ens ho plantegem. Però ara per ara jo crec que ens toca descansar una mica. Aquest any no, segur que no. Perquè no estaríem frescos per escriure. Bueno, o sigui, pel Sant Jordi que ve, no? Veurem si serem a temps. Però clar, és una opció. Sí, sí, l'és. I han anat trobant moltes imatges, perquè els heu demanat fotografies, com estava... Tot això també és una tasca de que les heu fet treballar una mica, no? Bueno, una part, en quant a fotografia, doncs les mateixes famílies, quan hi anaves, és el primer que els hi demanaves, no? Si recordaven o tenien guardat algun recull de fotografia antiga. Sorprenentment, el que hi havia doncs, no era pas fet per les pròpies famílies. Aquestes fotografies, el resultat, que eren fetes per clients de les matonaires, que havien inclús arribat a tenir un lligam força fort, perquè eren clients que repetien any per any, perquè eren gent que estaven a la cel·la cada estiu, val? I això, aquesta gent tenien mitjans per fer fotografies, i els feien fotografies. Per tant, les fotografies que hi ha en els masos, en les masies, són no d'ells pròpiament, fetes per ells, perquè no tenien càmera de fotos quasi bé ningú, sinó fet pels clients. Però llavors hi ha una altra part, que és la part de la filmoteca. Sí. Això el Genís... Us ho pot explicar. Clar, amb l'Àngel, perquè som un equip de quatre. L'Anna, la Marga, que també és una companya antropòloga especialitzada en antropologia de l'alimentació i del producte agroalimentari, molt interessant també, i llavors l'Àngel, que és el organitzador, i jo. Doncs amb l'Àngel vam contactar amb la Filmoteca de Catalunya i vam demanar de poder visionar totes aquelles pel·lícules de la Filmoteca de Catalunya que hi havia el concepte Montserrat inclòs. I ens hi vam anar i ens vam passar un dia sencer, de matí a vespre, mirant totes aquelles pel·lícules antigues de la Filmoteca que hi havia Montserrat, per allà al mig.
I de cop i volta ens vam trobar imatges inèdites. I després no vagis tan endavant, perquè devíeu trobar de tot aquí. Sí, clar. Fins i tot la visita de Franco a Montserrat. Em sembla que vam posar el topall als anys 50, jo diria. Ah, bueno, als anys 50 segurament ja hi havia anat, eh? No ho recordo. Em sembla que sí que també hi era per allà. Jo diria que vam anar amb l'abat Escarré i devia ser anys 50, 60. Segurament també la vam visionar. Ara mateix no ho recordo. Hi ha coses que s'obliden. Però clar, vam veure totes aquestes pel·lícules, sobretot moltes de personals, d'aquests que ells en diuen senyors de Barcelona que anaven a estiuejar a Montserrat, que ja tenien càmeres que gravaven pel·lícules familiars, les vam anar podent visionar totes i vam trobar que, clar, que poder gravar les que eren doncs, unes aborígens d'allà als anys 30, 40, doncs ho feien. I es gravaven comprant mató, i es gravaven doncs, amb els animals, i tot això ho hem pogut rescatar, recuperar i incloure dins del documental. O sigui, imatges inèdites. Inèdites, sí, sí, sí. Perquè s'us va ocórrer de fer-ho així, m'imagino. Sí. Que, si no, treus imatges d'aquest tipus, perquè ells no crec que en tinguessin, en els massos ni... Però vam pensar en la filmoteca. Provem. No és una bona pensada, perquè a vegades no saps per on anar a parar. I d'una matonaire en surt una altra, o sigui que un us diu, no, hi ha una a veure tal, hi ha una a veure qual. Sí, tal qual, sí, sí. Elles mateixes... Sí, sí. Algunes ja les teníem, perquè més o menys som del Castellvell i ens coneixem famílies com han sigut, però de l'una a l'altra anaven dient, si alguna no havies atinat, ah, ells també hi pujaven, aneu a veure-la, aneu a parlar-hi. I d'aquí amb una altra, d'aquí amb una altra... I dèieu històries personals, molt personals, o més anècdota que història personal? Per exemple, història personal, allà vaig conèixer el meu nòvio, o coses d'aquestes, no sé si hi ha històries romàntiques per allà. Bueno, tant no en surta, romàntiques... No en surten al documental. No, romàntiques no, però personals sí, o situacions que s'explicaven que els havien passat, tot el camí, també moltes anècdotes de coses que passaven pel camí, o entre elles, no? I lo ric d'això és que gràcies a aquest traspàs, no? De quan nosaltres érem allà i elles ho explicaven, i es havia donat, jo ho he explicat en algun altre lloc, s'han donat situacions de que quan tu les anaves a gravar, doncs, evidentment hi havia la família amb elles que les acompanyava, i en aquell moment t'explicaven X cosa que en aquella família allò no s'havia sentit mai fins en aquell moment, situacions o experiències personals. Home, doncs això per les famílies va ser molt enriquidor. Clar. O sigui, es van descobrir secrets. Vivències, diguem vivències. Però és maco, això. És molt maco. No, diguem maco. Que vam establir una relació de confiança, tant amb elles com amb les famílies. Sí, sí. Molt sí, maco. Sí. Perquè, clar, el procés va ser llarg, vam individualitzar les entrevistes, primer vam anar a les entrevistes i després les vam anar a filmar. O sigui, va ser un procés llarg i al final, doncs, bueno, va ser molt familiar tot plegat. I es van obrir. Sí. I algunes d'elles ja no hi són? Exacte. Sí, que és a títol pòstum, ja. Sí, per algunes d'elles sí. Sí, malauradament sí. Sí, sí. I arriba el dia de la preestrena. Us imaginàveu que estaria ple al teatre? No. Clar, anàvem veient que la reserva d'entrades anava a bon ritme, això sí. Es movia molt bé. Llavors sí que veiem que faríem un ple, no? Doncs d'aquestes 500 localitats, sí. I anàvem veient que sí, però esclar, quan ets allà, quan puges allà dalt i veus... tot el Teatre Conservatori ple, fins i tot que hi ha gent dalt del galliner, dius, hòstia, sí. Sí, que hi havia il·lusió. Gratament sorpresos, sí. I fora el Conservatori. I la gent, quan després del documental, què us van dir? Quines opinions hi van haver? Moltes coses, però bueno, un retorn molt maco. Sí. Sí. Clar, allà hi havia un públic molt divers, també ho hem de dir. Molt plural, sí. Molt plural. Tant hi havia famílies properes o gent propera a les famílies, però bueno, també hi havia gent de molts altres àmbits. Sí, hi havia gent del món de l'audiovisual, de les administracions que havien donat suport al projecte, relacionats amb la muntanya, de la manera que fos... Del món de l'antropologia, del món de la cultura, o sigui, perquè és clar, és un documental que abarca tant feminisme com muntanya, com producte agroalimentari, vull dir que és clar, és com tan plural que toca molts àmbits diferents, no? I bé, les reaccions van ser molt bones. Bueno, ja ho vèiem en el moment en què s'estava projectant, no? Perquè hi ha moments no, que és com una prova de foc, no? Depèn del que s'està explicant en aquell moment,
I tu veies que el públic estava reaccionant. Sí. Per tant, ja anem bé. Vosaltres dieu que mai us haguéssiu imaginat que faríeu un sense ficció. No. Ni de conya. Ni de conya. I us heu plantejat que sigui un sense ficció? Ens agradaria. Ens agradaria, però clar, això és... De fet, estem esperant, no?, resposta de TV3, hem sol·licitat una coproducció amb ells del documental i estem esperant resposta. I sigui qui sigui la resposta aquesta, futur? Futur, donar-lo a conèixer al màxim. Sí, ara hem de fer un circuit de projeccions als pobles ben bé del Montserratí, que diem, és a dir, del Vol de la Muntanya, que ja ens ho sol·liciten. Ja ens ho han demanat, sí. Llavors hi ha molts altres centres i... Biblioteques, sí, instituts... Entitats que també ja ens estan demanant... Alguna universitat. Ens estan demanant de poder-ho projectar, vull dir que sí, sí, està tenint èxit. I ara ens hem d'organitzar justament per donar resposta a tot això, eh? Sí. I heu acabat aprenent a fer mató, o no? No. Perquè, ho vam provar, eh? A veure, vam fer un intent, eh? La recepta de cada matonaire no us l'han donat? No! Això està tancat en pany i clau. Fer el mató és cosa d'aquestes famílies, això ho tenim claríssim. Sí. Però que cada un hi deu posar alguna cosa diferent, perquè no són... Sí. Sí. Cadascú té la seva tècnica, per dir-ho d'alguna manera. Sí. No és igual un mató de l'altre. Tot és mató de Montserrat, però són diferents. Sí, els ingredients poden ser els mateixos, però cada un ho fa d'una manera diferent, seguríssim. Sí. No és el mateix... A veure, potser jo ara estic parlant en plan efecto placebo, no ho sé, però jo sí que noto la diferència d'un lloc o d'un altre. Sí, i fins i tot hi ha persones que quan van al restaurant i diuen, tenim mató autèntic de Montserrat, i hi ha persones molt expertes que diuen, de quina parada? De quina casa? Queda bé dir això, almenys, no? No, però és veritat que hi ha gent que s'ho saben. Se'ls coneixen. No tant, ni molt menys, però sí, hi ha gent que ho saben. Jo l'única cosa de paladar, no ho sé, de textura sí que n'hi ha que són. Sí, també. Una cosa és el gust i l'altra cosa és la textura, que pot canviar. Hi ha matons que són més agrumollats, per exemple, i jo diria que els de Montserrat tenen més una tradició més esponjosa, més uniforme, i no tan agrumollada com en d'altres llocs del país. Altres territoris que potser ho fan diferent. Fins i tot, això m'ho sabreu dir vosaltres si és veritat o no, hi ha una llegenda que diu que cada mató tenen com les quadrícules o les formes o els dibuixos diferents. Això no sé si és veritat o no. Això depèn de la malla. Sí. Pot ser perquè tinguin un tipus de malla diferent. Sí, depèn de la malla, això, que s'hi posi. Com el formatge. Sí, exacte. I que aleshores, si tu et regalen mató de Montserrat, hi ha persones, hi ha autèntics especialistes de menjar mató, entesos, i que et diuen, no, aquest és d'aquesta parada, aquest és d'aquesta altra. Us ho saben? Pot ser, i tant. Perquè vosaltres formeu part del Brugit. Parlem una miqueta, que hem parlat molt del documental, però clar, això té un pòsit d'una història de 40 anys. Que és un col·lectiu de persones que vosaltres no crec que fa 40 anys hi fóssiu. No. Però com neix i com sorgeix aquest col·lectiu? Això ho pots explicar més bé. Sí? Sí. Per això és historiador. Això ho explica el Genís. Bàsicament és un col·lectiu amb quietuds i sobretot culturals i locals, que es funden, sobretot al voltant d'una figura que va ser capdal en el que és la història de Castellbisbal, que és el Joan Masats i Llobé, que és un historiador i folclorista local. I llavors, a partir d'aquesta associació, es va començar a editar el el periòdic mensual, que és el Brugit, justament, i que des de llavors, mensualment, ha anat sortint durant cada mes, menys l'estiu, que els mesos d'estiu surt un de bimensual, juliol i agost. I que llavors, durant tots aquests anys, aquest diari ha fet una mica d'altaveu, de cronista, del que és la història de Castellbisbal i també de tota la rodalia, de la cara nord de Montserrat, etc. I a més ha fet la feina d'editorial. Hi ha un fotimer de llibres editats pel col·lectiu El Brugit, de revistes editades pel col·lectiu El Brugit, fins i tot de jornades culturals, també organitzades pel col·lectiu El Brugit, caminades, etc.
I tu t'incorpores bastant més tard, fa poc, sí, fa molt. Sí, jo em vaig incorporar a col·laborar-hi poder fa, no sé, poder el 17, devia ser. Home, Déu-n'hi-do si ell fa 40 no, ell, anys. Ell ja hi col·laborava anys abans. Home, si és molt jove. El Genís, no? Sí, però... No tant, no tant, eh? Va fer molts treballs de recerca, sí. Que va publicar llibres amb el fet, Joan Valls. Clar, jo sóc historiador de formació, I llavors, clar, el Joan Masets i Llobé doncs, era historiador fundador, però llavors allà al col·lectiu també hi havia el Joan Valls, un historiador boníssim, que malauradament doncs, ens va deixar fa uns anys. I que jo com a jove historiador doncs una mica doncs vaig anar al diguéssim al seu redós, no, que me n'ensenyés una mica a fer d'historiador. I llavors doncs jo sempre vaig anar col·laborant amb ell i sobretot doncs amb els llibres que anava editant, doncs jo hi col·laborava, sí. Més que amb el diari, jo anava col·laborant doncs amb les publicacions. Aquest col·lectiu sou molts. Ens agradaria ser més. Sí, ens agradaria ser més. Aquí fem una crida, si algú s'anima. Sí. Sí, però perquè... què sou ara? Ara hi ha una petita junta de 6-7 persones. Home, Déu-n'hi-do. Però llavors hi ha tots els col·laboradors. De col·laboradors n'hi ha més. I de subscriptors n'hi ha uns 300? I més o menys, doncs. Més o menys. Sí. Bé, sí, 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 sí. De subscripcions n'hi ha unes 300 i llavors... Sí. Hi ha col·laboradors que participen amb escrits i articles en aquesta edició mensual, d'altres que ajuden a la distribució, vull dir que... Bueno, doncs està bé. I sou canyeros o no? Si som canyeros, sí. Què vols dir? Home, si feu articles punyents del que està passant en la població o si sou simplement informatius. Jo crec que és bàsicament informatiu, és poder... És informatiu, tot i que de tant en tant doncs, també... Hi ha una línia editorial. Sí, sí, però també hi ha articles doncs, de coses més culturals. O sigui, una cosa és el relat de coses que han passat aquell mes al poble, o festes, o esdeveniments, o... i fas la crònica d'allò... O a vegades hi ha alguna recerca petita d'algun tema concret, no? Que ara hi ha col·laboradors que estan aportant coses noves. Sí. O sigui, no feu enfadar ningú. Ah, no, no, en aquest aspecte no. Això és el que jo volia dir. No. I si algú s'enfada, doncs ho diu. Sí, no és més d'opinió i de... No, és... Per això ha durat tants anys. Reivindicativa a nivell cultural, sí, a vegades hem fet algun escrit o alguna cosa reivindicant doncs, algun tema. Bueno, a nivell nacional. També. Sí, no. Sí. Sí, en clau... clau cultural. En clau política i social sí que hi ha hagut reclamacions d'àmbit nacional, sobretot, sí. Oi? Sí, com què? I ara, en concret, no sé. Bueno, per exemple, sobre el tema doncs, del dret a decidir el referèndum, doncs hi ha un clar posicionament del col·lectiu en favor de la... del procés, del dret a autodeterminació. Però i si tot no això. Es fan unes obres al poble, o si l'enllumenat no està prou bé, tot això no ho critiqueu. Nosaltres no ens hi posem, això. En tot cas, a no ser que una associació de veïns vulgui fer un escrit concret sobre aquest tema i li donem espai perquè pugui manifestar aquell escrit. I ho diu ell. I ho diu l'entitat o l'associació, Sí, això sí. Són respectuosos amb el que es fa al poble, si més no. Que d'això es tracta. Escolteu, seguim parlant del Brugit, perquè m'interessa saber si d'allà han sorgit molts periodistes o no, o historiadors. Hosti, doncs jo diria d'historiadors... El... Tu. Joan i tu. Sí, però llavors també, per exemple, hi ha el Carles. El Carles Cornadó, que també, doncs, amb temes de toponímia, de territori... També és que és molt important que els mitjans, les ràdios de poblacions, per exemple, estic pensant en Sant Fruitós, que hi ha una ràdio que durant molts anys ha sigut potent, o publicacions d'aquestes petites de pobles, d'allà en sorgeixen periodistes. Mira, el Manel Elias, que avui en dia el coneix tothom, doncs va sortir de la televisió del Berguedà, per exemple, i de Ràdio Porreig, amb la qual cosa dius, home, és la feina que han de fer aquests petits mitjans de comunicació de cara a que hi hagi persones que d'allà poden descobrir la seva professió, ja sigui a la ràdio, ja sigui a la televisió, ja sigui a la premsa, per això us ho demanava, si d'allà també n'havien sorgit. Sí, amb això tens tota la raó, perquè, per exemple, jo recordo ja amb 16-17 anys començant a escriure el Brugit, que en aquella edat això era com, uau, una passada. I després doncs, vaig passar doncs, al cap dels anys doncs, a escriure doncs, el Regió 7, el Nació Manresa, i al cap dels anys doncs, estic escrivint a Sapiens, per exemple. No? Per tant, ara que has dit això, sí que refaig
allò... El teu camí. Sí, va ser així. Va ser així, gràcies doncs, a l'oportunitat que em va donar el Brugit. Sí, sí. La gent que han estat en mitjans petits tenen molta més facilitat. Entre d'altres coses, perquè en un mitjà petit han de fer una miqueta de tot. Yeah. O sigui, no és allò que, el que arriba a la cadena sèrie i se senta i comença a fer... Això passa a comptades ocasions. Eh? La majoria de gent han passat per molts per mitjans, molts. Més petits, més grans, però han donat una miqueta la volta. Mm-hmm. Dius que escrius a Sapiens. Sí. I escrius de coses del nostre territori o d'arreu? D'arreu. Sí. Home, jo sempre miro d'escombrar una mica cap a casa. Clar, clar. Per exemple, un dels primers reportatges que vaig escriure justament va ser sobre els orígens que encara ara no s'havien pogut trobar, no? De l'últim capdillà Mugàver, no? Que era el Rocafort, i que justament el Joan Valls, que és un historiador local molt important del Brugit, havia descobert que l'origen doncs, del Bernat de Rocafort era doncs, els castells de Castellvell i que el llinatge venia justament de Rocafort. I justament va ser tan important a nivell nacional que jo em vaig escriure el reportatge i va sortir a Sapiens, no sé si van ser 4 o 6 pàgines d'això. Sempre que puc miro d'escombrar cap a casa, però, per exemple, ara aquest últim reportatge que sortirà va sobre els exilis durant la dictadura de Primo de Rivera, a nivell d'estat i català. Clar, sí, sí. Tornant a les senyores matonaires que ens explicàveu, quina relació tenien aquestes famílies amb l'abadia? Hi havia relació? No n'hi havia? Ara n'hi ha més? Abans n'hi havia més? N'heu parlat d'això? Sí, n'hem parlat, però la relació era la justa, per tenir la parada i poder vendre. Contractual, eh? Sí, diguem-ho així. Hi havia un contracte? Hi havia un document, sí. O sigui, que paguen per estar allà. Sí. Des dels inicis, això. Sí, sí, sí. Una petita taxa, que ells cada dia que pujaven a vendre, hi havia una figura d'un vigilant que anava a recollir la taxa a cada parada. Un vigilant que era... Un vigilant de l'abadia. De l'abadia. Sí. I que a les 12 els feia marxar. Sí, a les 12 i els inicis més d'hora, més abans. Perquè... A les 12? I per què a les 12? Perquè considerava l'abadia que ja era suficient i havien tingut temps de vendre, però justament elles moltes vegades, algunes ens expliquen, no?, que justament a les 12, quan sortien de missa, era un moment poder punta de gent i havien de marxar. Justament a llavors. Ara també passa? No ara no. Ara ja tenen... No, però de la manera que ho deien, d'això de les 12 que els feien fora i si no els anaven a reconèixer i tal, ho deien amb una mica de ressentiment, o amb ressentiment, sí. Ja trec la mica, sí, no? Sí, no, clar, que clar. Elles ho vivien. Em costa imaginar-me com s'havien de posar d'acord per poder muntar tot això, sí, perquè clar, telèfon o el que s'ha avançat, tot això no n'hi havia. Llavors, per posar d'acord totes aquestes dones que vivien en masos, que no devien estar a prop, o potser sí, no sé, per dir, anem totes a una, em costa entendre com ho van fer. Però en un moment donat es van organitzar. Sí, clar, el punt de trobar era a dalt. Per tant, a dalt és quan parlaven. A part de vendre, socialitzaven fort. Socialitzaven molt, molt. Per fer això, per arribar a aquest punt d'anar a vendre totes, o sigui, em costa entendre com ho van fer-ho, saps? Quins mecanismes... Els inicis, a l'inici. Bueno, s'ho devien parlar, entenem, perquè des de l'abadia que ofereixen aquesta possibilitat, que els hi diu... Va ser l'abadia que les va cridar amb elles. Sí, sí, els masos en els pobles aquests... És l'abadia que les crida dient, us necessitem. Però les crida a elles o a ells? Perquè, clar... Crida la pagesia de la zona, del cara nord de Montserrat, dient, ei, aquí dalt no ens abastim, aquí dalt, això és una roca, i podem tenir una mica d'hortet, però aquí no ens abastim de la mà de gent que ja estem tenint problemes d'abastiment, fins i tot algun aldarull, si us plau, arribarem a un acord, però si us plau, pugeu i munteu un mercat aquí per avituallar la gent i que la gent es pugui cuinar i pugui mantenir-se aquí dalt. Però volia dir-te en el sentit de que és curiós que en un món tan masculí, perquè només hi ha monjos a Montserrat, després sí que hi ha les famílies que s'allotgen allà, que la pagesia decideixin, els massos, qui aniran les dones, que no hi aniran els homes. Saps? Aquesta és la cosa que és sorprenent. No sé si potser per les habilitats comunicatives que poder les dones tenien, i els homes també tenien altres tasques, evidentment, l'home, no? L'home potser estava més per la terra i per cuidar els animals, dures, no? El tema de tots els conreus, clar. No? Els sembrats, clar, tenien, s'ho devien distribuir, bueno, és que s'ho van distribuir,
però elles assumien, bueno, eren uns pals importants, evidentment, vull dir, feien la volta al rellotge, perquè clar, marxaven a les 3 o a les 4 de la matinada a dalt amb el gènere que havien preparat el dia anterior a la tarda vespre, però si elles pujaven a dalt, amb l'estona que ja tenen de camí, la parada, les 12, plega, torna a baixar, quan arribaven a casa, elles tenien les feines pròpies d'una casa, que hi podien haver-hi avis, hi podien haver-hi nens, que elles havien de cuidar les coses de l'hort, havien de cuidar el bestiar, preparar el mató, sopar, i deixar-ho tot enllestit, la càrrega i tots els productes encistellats i tot a punt, perquè l'endemà a les 3 del matí carrega i marxa. Sí, sí, és que la vida, això, la vida de camp és molt dura, i amb aquestes matonaires que a més s'havien de desplaçar, la dificultat havia de ser del camí, de nit, majoritàriament s'acompanyaven, quan no preguntava si s'ajudaven, solien anar en parelles, dues, tres... Tornaven juntes. Baixaven totes, perquè totes llavors plegaven a l'hora. Comentàvem la jugada, com havia anat la jornada. Clar, és que no només pots tenir por de qui et pots trobar al camí, un bandoler en aquella època, però també hi ha els animals salvatges. Bestiar, sí. Els animals salvatges van de cara a bestiar, sí o sí. Per tant, havien de ser unes dones molt valentes. Sí, però molt. Justament el documental surt del testimoni dels germans Puig de Llívol, del Serrat de les Cametes, que la seva àvia, per tant, ja estem remuntant doncs, a finals del XIX, deia que anaven alerta amb els llops. És a dir, que el tradició oral encara parla de quan doncs, per aquí voltaven llops. No? Ara que diuen que ha tornat pel Moianès, no? Amb aquest corredor natural que hi ha des d'Itàlia, però imagina't, encara tenim la tradició oral viva de quan hi havia llops aquí. I en quant a la por d'altres animals, sobretot els espantaven molt les... Més espantar, eh? La cabrota. La cabrota és un mussol que fa un esgarip. Doncs, molt, sí, molt feresta, que els espantava. I espantava l'animal, la mula... El cavall. Sí, sí, sí. Déu-n'hi-do. És bonic perquè és recordar la feina, primer, en femení, de les dones. I el nom el trobo encertadíssim, perquè aquestes dones han de ser unes autèntiques roques per aguantar allò que diuen en castellà carros i carretes, perquè ho han aguantat absolutament tot i han continuat. I a sobre, que siguin tan humils de pensar que no té cap importància, no? Sí, sí, elles no s'ho valoren. Era la feina que els va tocar fer... I ho van assumir així. I ara, doncs, entre les famílies, amb nosaltres i tot plegat, doncs, bueno, han vist doncs, que, clar, que tot ha estat bastant únic, allò que han fet, no? I ara em fa recordar una altra cosa, quan has dit per què les dones, i t'ho lligava amb el tema de la comunicació, però inclús entre elles mateixes t'ho diuen que no tothom tenia caràcter per anar a vendre a dalt. O sigui, havies de tenir soltura i una mica, perquè... Bueno, també hi havia una mica de rivalitat entre elles, parada de costat, i escolta'm, s'havia de vendre... Cridaven d'un lloc a l'altre. La quina era la millor comercial. I no tothom ho sabia fer, això. Llavors també saps d'alguna casa que no hi van arribar a pujar, però perquè el perfil d'aquella època, aquell context, aquella dona, allò no li anava, no? No, jo us ho he dit abans, autèntiques creadores de màrqueting, perquè convertir un producte senzill, que vindria a ser el mató, és un producte humil i senzill, amb una estrella. Per tant, n'havien de saber molt aquestes dones. Sí, sí, sí. Escolteu, enhorabona, Anna, Genís, la resta de l'equip que forma part, l'Àngel i la Marga, que heu fet aquest documental. I l'Àngel havia treballat amb nosaltres, ho sabeu. Havia treballat a Canal Taronja, a Canal Taronja Osona. Ah, carai, així us coneixeu. Per això em feia gràcia, perquè quan vaig veure que vindria, dic, em fa gràcia, perquè fa molts anys que va treballar amb nosaltres. Doncs sí, sí, he estat darrere del documental. Sí, sí. Escolteu, espero seguir-lo veient i que tingui molt d'èxit i que, com deia la Dolors, es converteixi en alguna cosa més, que segur que passarà. Gràcies. Gràcies, Montse, que acabis de passar un dia molt feliç. Moltes gràcies. Gràcies, Dolors, i a tots vosaltres. Fins demà. Parlarem de jocs. D'un home, d'un noi que fa jocs de taula inventats per ell, aquí a Manresa. Adéu-siau.